He de ser empàtic i ficar-me dins d'aquella persona. I hem de pensar que aquella persona té problemes de pors, que jo dic, de perdre el seu vincle. Té una dependència emocional brutal. Soy joven en un cuerpo viejo, o coses així, no? Tu ets vella amb un cos vell. No, però estàs bé, però estàs bé. O sigui, jo soc vella, però estic bé. Això és una mostra, perquè diu, bueno, és una pancarta. Sí, és una pancarta, però darrere de la pancarta hi ha un debat sobre els drets, sobre els maltractaments, no? I a partir d'aquí anem fent aquesta xarxa i aquesta taca d'oli. I unes les han fet persones grans, les altres les han fet instituts, les altres les han fet els centres de dia de la comarca. Si las sigue un dos. Endavant! Carles! Ens hem de separar una miqueta. Molt bé. Canviem. I anem amb l'altre braç. Vinga. I em vaig trobar l'Aleix i em va dir que tenia cotis, posseïa info, tenia...